músicos callejeros. Y ahora le vamos a tocar una canción, Alma, que la tocamos en esta gira. También es una rumbita, esperamos que le guste. ¿Okay? Sabu, vamos sí. Allá. La, ra, ra. Eso, llegó el bombero, llegó el muro. Esa, mi alma no te vaya, quédate conmigo. Ese tú no me abraza, nada tiene sentido hasta. Abans ens havíem quedat amb l'Albert Floyd, que la Marta volia repassar uns quants tuits del timeline, del seu timeline. Sí, per exemple aquest que diu: troba lloc a una terrassa a l'estiu a Barcelona, és el nou aparcar al centre.
o lo malo de follar con guiris en verano es que gritan en inglés y mis vecinos siguen pensando que veo porno como el resto del año. Això et passa, bé? Bueno, en realitat no, és ficció, no follo. No. Mari Pau Huguet diu que hauria de destinar els 2.000 euros del Gran Dictat a omplir la nevera. Què passa aquí? Jo això no ho he entès. No? Estic home, home. No, de veritat. Home, perquè per, si... Clar, és que home. Si es posa de cantó no la veus. Que m'hi veu una mica més, no? Que està molt tísica, la Mari Pau. De tant de ballar. És que fa molt de temps que no l'he vist, no l'he vist, el Gran Dictat. Sí, clar, no m'estranya. Sí, balla rumba, també. També ens diu, me daría mucho miedo cruzarme con el zombi de Sergio Ramos, a ver cómo coño le dispares en el cerebro. Sergio Ramos siempre funciona, es un clásico. Hombre, pero es que el tío tiene miga. El ELA y el reto Ice Bucket Challenge son un invento de las farmacéuticas para vender frenador. Mejor, ¿no? Sí, sí. Bueno, a mí me fa molta ràbia lo que ha passat amb això, perquè hi ha gent que criticava que era un gasto d'aigua, i ara parlant seriosament, semblava... una manera de criticar això molt dolenta, perquè era per un, la L. Ja. Vull dir, s'ha perdut, no? Hi havia gent que ho feia perquè sí, ja no, ni deien que era per l'enfermetat. Aquí està la cosa, el postureo que no ens agrada, perquè a nosaltres el que ens agrada és rascar-nos la butxaca, però com que no tenim diners per rascar-nos-la, doncs el Víctor s'ha inventat una cosa que us agradarà molt. Tens temps de dir-ho? Sí, sí, vinga. L'Ice Bucket Challenge aquest és el darrer viral del moment, gent tirant-se un cubet d'aigua, totes aquestes parides que corren per internet, després gent inútils, vaja. Un oient d'Espècies Protegides, el Jordi, m'ha proposat un repte, i és que des d'aquest programa iniciem una cadena de vídeos amb un objectiu útil, que és fomentar la lectura. Això, o sigui, per això avui això està molt bé. Iniciem una campanya, que és la campanya d'Espècies Lectores. Què farem? Cadascun dels membres de l'equip farem un vídeo en el qual apareixerem llegint el fragment d'un llibre que ens agradi. Sigui poesia, un assaig, una novel·la, el que sigui. En aquest vídeo nominarem o llançarem el repte a tres persones que hauran de continuar amb la cadena a la xarxa. Què us sembla? Això ho farem ara, quan acabi el programa, ho Exacte. Pengem a la xarxa, ja podeu veure el primer vídeo i els que estan nominats, doncs escolta, a gravar. Que s'ho facin. Gràcies, fins demà, dimarts! Gràcies a tots per acompanyar-nos. Adéu. Gràcies. Cosas que pasan en España que creo que nos ponen muchos trabas a los empresarios que queremos no, ya. Hacer cada día más cosas y la verdad por cosas ridículas, porque en verdad no nos dicen un porqué, simplemente que la queremos que quitar y ya. Pero porque había algo